El 18 de gener del 2010, el públic del Palau de la Música rebia amb aquesta ovació els 4 components d'un grup que aquella nit tancava la gira del seu primer disc. Bé, molt bona nit, senyores i senyors. Som els Manel, és un plaer estar aquesta nit cantant per tots vosaltres. Gràcies a aquell debut discogràfic, eren la formació musical del moment. La preferida del millor entrenador de futbol del món. Apareixien a Polònia. El puto Manel, que fa 2 anys que cantem les mateixes cançons. I els volia entrevistar absolutament tothom. Avui ens visita al Matí de Catalunya Ràdio el grup Revelació de l'últim any. Aquesta és la història de Manel i dels millors professors europeus. Dolors, un que sembli impossible que pugui acabar. El nostre relat comença a Barcelona. Concretament a l'Institut Escola Costa i Llobera, on es van conèixer els nostres 4 protagonistes. Guillem Gisbert, Roger Padilla, Martí Maimó i Arnau Ballbé. 2 d'ells, el Guillem i el Roger, van començar una amistat a l'escola que seria clau per la història del grup. Perquè en una de les seves trobades, ja amb 20 i pocs anys, van crear les cançons que més tard serien les primeres de Manel. Uns temes que gravarien a l'ordinador de Roger Padilla i captivarien Arnau Ballbé i Martí Maimó el dia que els hi van ensenyar i els hi van proposar d'unir-se a la banda. Tot i que encara estaven molt lluny de ser els Manel, ja que llavors la seva intenció no anava més enllà de quedar unes tardes i tocar unes cançons. Però tot això canviaria el dia de la 7ª edició del Sona Nou. És impossible explicar els inicis del grup sense parlar de la seva participació en aquest concurs de maquetes que, des del 2001, encara premia els millors artistes emergents en llengua catalana. Per inscriure-s'hi, ara sí que havien de pensar un nom per la banda. Tenien clar que havia de ser curt i amb personalitat, i Manel va ser el que van triar. Nom que també farien servir de títol a la maqueta que enviarien per participar-hi. Van enregistrar 5 cançons que actualment formen part dels clàssics del quartet. 5 temes que van servir perquè Manel fos seleccionat entre els 18 classificats per participar al Sona Nou. El concurs va començar el juny del 2007 amb una sèrie de concerts arreu de Catalunya. Manel tocaria al Festival Paupaterres de Tàrrega. Allà, davant d'una 50ena de persones, farien un concert que avui és històric, perquè va ser el primer de la banda. El veredicte del jurat, format per periodistes musicals, va deixar en 9 els 18 participants que havien tocat els concerts preliminars del juny. A la fase següent, els seleccionats haurien d'actuar en un dels 3 concerts semifinals repartits en diverses fires i festivals de Catalunya. Segona volta, però aquest cop... Manel va tocar al Mercat de Música Viva de Vic, on a més de les seves cançons, també interpretarien 2 temes nous creats pel concurs. Però deixem que el Guillem ens ho expliqui millor. L'organització d'aquest concurs de maquetes et demana que un cop passes a semifinals doncs, musiquis un poema, escollir entre 3 que et donen ells, i després que versionis alguna cançó. Pel que fa al poema, el grup va triar Jonàs, de Maria Cabrera. I pel que fa a la versió, doncs, aquesta nit tocarem la cançó aquesta de la Shakira i l'Alejandro Sanz que es diu La Tortura. O El Bròquil, que és com es titularia la seva versió, una adaptació que des de llavors es convertiria en un clàssic dels seus concerts, on Guillem Gisbert també faria gala d'un sensual moviment de malucs. No direm si era millor o pitjor que el de Shakira. Diguem que era diferent. Si més no, era prou bo per classificar-se per la següent ronda del concurs. Aquest cop el jurat triaria els 3 finalistes després de valorar els concerts acústics dels grups als estudis d'ICAT FM. I també la gravació d'una cançó en un estudi. Manel, The Gruixuts i Vicky Mel serien els elegits per participar en la gran final. El quartet barceloní va ser el segon classificat. El Premi Joventut del Sona Nou 2007 és per Manel. Després de mesos de feina, es quedava a les portes de la victòria. Però la seva participació seria clau per començar a fomentar una base de seguidors que creixia a bon ritme i coneixia la maqueta de cap a peus. Un fenomen fan que el grup es va esforçar a ampliar fent servir l'internet de llavors com una de les principals eines de difusió de la seva proposta. Especialment, Manel va aprofitar l'aparició de MySpace, una plataforma que permetia compartir la seva música per fer créixer el fenomen boca-orella i l'expectació d'un públic ansiós de noves cançons.
El triomf dels millors professors europeus va ser immediat i aclaparador. L'11 de novembre del 2008, el disc va veure la llum amb la icònica il·lustració feta per Roger Padilla, basada en la portada de la maqueta que van presentar al Sona Nou. Una fotografia amb 4 cadires que simbolitzaven els membres del grup. Tot això passava el 2007, tot i que el 2008 ja no els hi va caldre explicar-ho. Tothom sabia de sobres qui eren els Manel, i la febre pel grup no va parar de créixer al llarg de la gira de presentació del disc. 80 concerts en què tocarien les 12 cançons del seu àlbum debut i 3 versions per ampliar el repertori. 15 cançons que el grup interpretaria per última vegada al lloc on hem començat a explicar la nostra història, al Palau de la Música, el 18 de gener del 2010. Aquell últim concert tindria un ressò que poc es podien imaginar el Guillem, el Roger, el Martí i l'Arnau quan van decidir ajuntar-se a les tardes per passar l'estona i tocar 4 cançons. La falera pel grup era tan gran que les vendes d'ukeleles com el que tocava el Guillem Gisbert es van disparar a tot Catalunya. El comiat de la gira de presentació del seu primer disc es convertiria pràcticament en un esdeveniment nacional. I com era habitual en tots els seus concerts, acabarien l'actuació convidant el públic a improvisar rimes a corrandes de l'aparell estable. Unes rimes que aquella nit van servir per desitjar-li per molts anys a un seguidor molt especial que, curiosament, s'havia convertit en primer entrenador del Barça el mateix any del llançament del disc. Happy birthday, Pep Guardiola. Que bonic celebrar-ho aquí. A partir dels millors professors europeus, Manel va començar un recorregut artístic amb 5 discos i s'han mantingut com un dels grups més massius, influents i, sobretot, estimats dels països catalans. Però això ja és una altra història. La nostra s'acaba al Palau de la Música tal com l'hem començat, amb una gran ovació. Tot i que aquest cop, de comiat.